benvingudes i benvinguts a aquest set de vídeos de com realitzar l'anàlisi de dades del projecte Actuem a temps d'espècies susceptibles a invasores a la ciutat de Barcelona. En aquest vídeo el que veurem és com realitzar una edició de dades a partir d'altres fonts públiques que disposin de dades que ens puguin interessar de registres d'espècies susceptibles a invasores a la ciutat de Barcelona. Per exemple, per part d'Open Data Barcelona hi ha alguns datasets que poden ser d'interès i que per tant el que hem fet és adicionar-los dins d'aquest conjunt de dades que hem recopilat d'espècies susceptibles a invasores de la ciutat de Barcelona, a part d'Inaturalist. Per tant, veurem com descarregar aquestes dades d'Open Data Barcelona, com juntar-les amb Inaturalist i finalment veurem una mica quin número de registres finals ens queden. Com sempre, teniu tot el codi al repositori de GitHub. El que veurem avui és com fer aquesta tercera seqüència de codi d'edició de dades. Entrem. I aquest script té per objectiu incorporar, filtrar i completar el dataset amb noves dades d'altres fonts a part del projecte d'Inaturalist per completar el nombre de registres d'espècies susceptibles a invasores a la ciutat de Barcelona. Carreguem els paquets necessaris, és aquest llistat d'aquí. I en aquest cas hem decidit que les fonts d'interès seran tres datasets d'Open Data Barcelona, que és l'arbrat dels parcs de la ciutat de Barcelona, l'arbrat de zona de la ciutat de Barcelona i l'arbrat viari de la ciutat de Barcelona, on, per exemple, dues de les espècies susceptibles a invasores del projecte Actuem a temps hi són presents, Acàcia saligna i Ligustrum lucidum. El que farem és incorporar, per tant, aquests registres d'aquestes dues espècies d'aquestes fonts de dades. També en aquest codi al final veureu com descarregar aquest tipus de dades i com incorporar-les i, per tant, altres anàlisis que podrien ser d'interès seria incorporar aquestes dades de cobertura vegetal o dades de parcs i jardins de la ciutat de Barcelona. Ho deixem aquí simplement per si algú té interès en utilitzar més endavant aquestes dades per futurs anàlisis. Bé, el primer pas és obtenir aquestes dades. En els portals esmentats, en les URLs d'aquestes bases de dades, podem descarregar tranquil·lament el CSV i el guardem a la carpeta del projecte. Per exemple, llegim aquest CSV amb aquest read CSV, aquests diferents arxius, tant els de parcs com els d'arbrats de zona com l'arbrat viari, i mirem de quines variables consten aquests diferents datasets. Mirem names i veiem com els tres datasets, parcs, zona i viari, tenen el mateix nom de variables. De fet, en la mateixa pàgina web ens indiquen que són datasets complementaris, que es complementen entre ells i que per tant té molt sentit que intentem ajuntar. Els tres datasets tenen la mateixa estructura, per tant podem unificar-los i podem afegir una variable, per exemple, per si volguéssim tenir un registre de quin dataset venien, de parc, zona o viari. Amb aquesta línia de codi ajuntem aquests tres datasets. Aquí ara ja s'ha obert aquest Open Data Barcelona, aquest portal on teniu una gran disponibilitat de dades públiques de la ciutat de Barcelona i, per exemple, aquest és on teniu l'arbrat de parcs de la ciutat i aquí, per exemple, a descarregar podríeu o previsualitzar o descarregar aquest conjunt de dades per fer-les servir igual que hem fet en aquest projecte. Si fem una ullada al dataset resultant d'aquesta unió entre els tres datasets de parc, zona i viari, veiem com tenim alguna cosa així. Tenim latitud i longitud de cada un dels registres, a quines parts es troba i, sobretot, de quina espècie es troba. En aquest cas, per exemple, de Populus nigra. Revisem quants registres hi ha i és un registre amb més de 229.000 registres i 23 variables. Molts d'aquests no són del nostre interès perquè no són les espècies del projecte. Per tant, en primer lloc, el que voldrem és fer una petita neteja de dades. Únicament ens interessarà aquestes dues espècies d'arbre que teníem en el projecte, Acàcia saligna i Ligustrum lucidum. Aquí podem, amb aquesta línia de codi, podem veure el conjunt d'espècies que inclou i únicament hem trobat aquests dos, Ligustrum i Acàcia. Filtrem el dataset que continguin o Acàcia o Ligustrum i veiem quants registres tenim. Veiem que tenim 3.156 registres corresponents a Acàcia i a Ligustrum. D'aquests 3.156 registres, revisem quants són de Ligustrum i quants són d'Acàcia saligna per tenir una mica la idea de cadascun i veiem que la majoria clarament corresponen a Ligustrum. 3.123 corresponen a aquest arbre, mentre que 33 corresponen a Acàcia saligna.
És important destacar aquest fet que la majoria provenen de Ligustrum. Ara el que voldrem és unir aquest dataset amb el dataset que teníem abans d'eNaturalist. Per fer-ho, incorporem ara en aquest script el dataset que hem guardat abans, després d'haver-lo netejat, després d'haver obtingut en el codi, en l'escriptura de descàrrega, llegim aquest CSV i l'importem amb aquest nom, per exemple. Llavors, abans de res, sobretot filtrem les variables que ens interessin per poder tenir variables en comú, i en aquest dataframe net posem només latitud, longitud i el nom de l'espècie, per exemple. I ara ja podem filtrar aquest dataset que tenim abans, el que provenia d'aquests arbret de Barcelona que hem filtrat aquí, que hem posat el nom científic, latitud i longitud, podem ajuntar-ho amb aquest dataset d'eNaturalist, obtenint doncs aquest pot Invasores Barcelona, on tenim latitud i longitud i el nom de l'espècie. Abans de seguir, és important repetir un altre cop la neteja de registres potencialment duplicats, tal com fèiem amb l'script 1. Us deixo per aquí el vídeo perquè pugueu revisar com funcionava aquest codi. Aquí teniu el link, i el que fem és filtrar quants d'aquests estarien agregats o coincidirien, serien més propers de 50 centímetres i serien la mateixa espècie. Ho fem amb aquesta funció del paquet EcoSpat. No considera que hi hagi cap, en aquest moment no troba cap dades agregades que compleixin les condicions que hem fixat, per tant es queda amb totes les variables. Recuperem els noms sense aquests duplicats, en cas que s'hagués eliminat algun. I ara mateix tenim 4.497 registres d'espècies potencialment invasores a la ciutat de Barcelona. S'han incorporat tots aquests registres d'Acàcia i de Ligustrum lucidum d'aquest dataset d'Open Data Barcelona. Ara el que ens interessa és veure aquest nou mapa global i recompte de registres que ens ha sortit després d'incorporar-ho. Tal com havíem fet en l'script 1, ordenem per nombre de registres i per les diferents espècies i veiem com ara l'espècie amb major nombre de registres és Ligustrum lucidum, on hem incorporat tots aquests registres que venien d'Open Data Barcelona. Amb 3.257 registres, Ligustrum lucidum és l'espècie potencialment invasora a Barcelona més present a la ciutat. Altre cop podem fer aquest gràfic que ja havíem vist abans, on veiem el nombre de registres per les diferents espècies. Podem imprimir el nombre de registres actual tenint en compte la data gràcies a aquesta funció, en què, per exemple, en aquest moment, el 22 de desembre, l'última vegada que vaig fer córrer aquest codi, doncs el número de registres era 4.497. Podem repetir l'anàlisi que vam fer veient com es distribueixen per districte els diferents registres, igual que hem fet en l'script 2 anteriorment. Teniu el vídeo per aquí dalt si voleu revisar. Altre cop afegim tots els shapes dels diferents districtes, el shape de Barcelona, per revisar quina és la densitat ara de registres. I veiem com el nombre actual de registres al barcelonès en data, en aquest moment, el 22 de desembre, era de 30,7 registres per quilòmetre quadrat. S'ha incrementat molt aquest número per tots aquests registres que hem afegit. És important calcular el nombre de registres per espècie perquè probablement Ligustrum, que hem incorporat tants registres, serà la que tindrà una densitat major. A través d'aquestes funcions, tal com ja havíem vist, creem aquesta densitat. Efectivament, veiem com Ligustrum, aquí veiem el nombre de registres, té una densitat de 22,25 registres per quilòmetre quadrat i, per tant, és l'espècie susceptible a ser invasora a la ciutat de Barcelona amb més densitat de registres de les observades. Si volem calcular-ho també per districtes, podem fer servir, i primer importem tots aquests shapes als diferents districtes, calculem amb aquesta funció que ja vam veure, el que fem és poder filtrar en una àrea concreta i en un dataset, poder filtrar el nombre de registres en una àrea. I a través d'aquest recompte obtenim el dataset final que tenim aquí. Amb aquesta línia de codi podem ordenar-lo i tenim el codi del districte, el nom, l'àrea que ocupa, els registres observats totals i la densitat global. I veiem el districte amb més densitat d'espècies susceptibles a ser invasora a la ciutat de Barcelona és el districte de Gràcia, seguit per les Corts, Nou Barris i Sant Martí. Aquests barris són els que tenen major densitat d'espècies susceptibles a ser invasores. Si volem fer aquests càlculs per espècie, genero aquesta funció que es diu número de registres per espècie, que ja havíem vist en l'script 2, i generem aquests datasets altre cop per cadascuna de les espècies, aplicant aquesta fórmula, aquesta funció, al nom de l'espècie en concret i dividim per l'àrea que ocupa. Tal com vam veure en el codi 2,
També aquí podem graficar aquesta densitat per districte, obtenint aquests mapes que tenim aquí sota, que aquest cop hem dividit en dos per veure una miqueta millor. I veiem, per exemple, com Aptenia gordifòlia no s'ha vist alterada respecte a l'anterior, però sí que han canviat els registres de ligustrum, on tenim la màxima densitat de 92 registres per quilòmetre quadrat al barri de Gràcia, i també observem canvis en Acàcia Saligna, on hem incorporat registres observant-se la màxima densitat també al districte de Gràcia. Finalment, podem guardar aquest dataset que hem generat, on hem ajuntat aquestes dades d'eNaturalis que ja teníem, més aquestes dades d'Open Data Barcelona, bàsicament dels dos arbres d'aquestes espècies susceptibles i invasores, Ligustrum lucidum i Acàcia Saligna, i hem pogut incrementar, per tant, el nombre de registres observats a la ciutat. Bé, fins aquí aquest vídeo on hem vist aquesta unió de diferents datasets per incrementar el nombre de registres del projecte. Teniu una llista de reproducció amb els diferents vídeos que van sortint d'aquest procés d'anàlisi de dades i quedeu-vos a veure el següent punt, on el que veurem serà com crear mapes de densitats d'aquests registres que hem vist fins ara. Fins aviat!